L'Ajuntament de Sant Andreu de la Barca ha posat en marxa la segona fase de l'oficina d'atenció al ciutadà. Ja s'ha finalitzat la implementació de la fase 2 de la instal·lació de l'OAC, de l'oficina d'atenció al ciutadà, on podem comprovar aquests avanços tecnològics i el nou gestor de cues d'una forma més ordenada, més clara i més visible pel ciutadà. Facilitat a l'hora de fer les gestions i optimitzar el temps. Aquest gestor serveix per fer, com bé diu el gestor de cues, per fer una cua ordenada i que quan vingui el ciutadà només hagi d'esperar a la taula que se li assigni per fer el tràmit corresponent. Els tiquets que emet el sistema de gestió de cues permetran mitjançant un codi QR accedir a la informació de, per exemple, quantes persones tenim davant nostra. També el sistema de cita prèvia en un futur es podrà sol·licitar a través d'internet. De moment, com estem a la fase, a l'etapa 1, és a dir, l'etapa inicial de la implementació de la fase 2, la cita prèvia de moment s'ha de demanar des d'aquí, des de l'Ajuntament, i en el futur es podrà fer des de casa o des del tòtem que tenim a fora de la porta de l'Ajuntament. Per si l'Ajuntament és tancat, podeu demanar cita prèvia des d'aquí. Serveis Socials ha sigut, ara per ara, la primera planta que ha posat en marxa aquest sistema de servei de cita prèvia. No només s'ha posat en marxa a l'oficina d'atenció al ciutadà aquí, que està tot els tràmits centralitzats, de primera instància, sinó també a Serveis Socials, on a més del gestor de cues, també s'ha instal·lat el servei de cita prèvia a Serveis Socials. Acostar les noves tecnologies a la ciutadania i facilitar les gestions amb el consistori és el principal objectiu de les implementacions que s'estan duent a terme a l'Ajuntament.